Josep Àngel Bosch Gil, 40 anys en l'empresa i actualment coordinador de processos mèdics. Vaig entrar l'any 1973 com a metge intern i resident. Vaig ser adjunt de medicina interna l'any 1976-77, cap de secció l'any 1989 i des de l'any 2000 fins a l'actualitat subdirector de processos mèdics. Va ser una casualitat. Jo havia sigut alumne intern a l'Hospital Clínic Provincial i al tornar al servei militar, en lloc de tornar a l'Hospital Clínic Provincial, vaig conèixer l'Hospital Vall d'Hebron, em va agradar i vaig tirar els papers per accedir al concurs de metges interns i residents que tenia lloc al desembre d'aquell any. N'hi hauríem diverses, però una que m'agradaria explicar és una cosa que va passar a urgències, un casament a urgències. Un pacient en estat terminal va demanar si es podia casar amb la seva parella. Vam trucar al jutge de matinada, que va accedir a venir a casar-se. Llavors jo ja era subdirector de processos mèdics i l'endemà al matí, junt amb persones d'atenció a l'usuari, vam anar a complimentar el pacient i la seva família. I la meva sorpresa va ser l'entrar a l'habitació quan el malalt em va mirar i em va dir: «Doctor Bosch, diu, quina alegria tornar-lo a veure». Vaig quedar fred. Feia 20 anys que havia estat ingressat en un dels meus llits per una pneumonia durant una setmana i el pacient se'n recordava de mi i del meu nom. Va representar una lliçó per a mi, una gran lliçó. Em vaig donar compte una vegada més de lo diferent que es veuen les coses quan un està estirat o quan un està en posició vertical. No? I vaig aprendre una vegada més que cal ser molt curosos i molt cuidadosos amb el que es fa, amb el que es diu, com es fa i com es diu. Bé, aquesta organització i concretament aquesta casa ha estat per mi la meva segona casa. Aquí he passat i segueixo passant moltes hores i ara, a prop del final de la meva carrera professional, no em puc queixar del retorn que he tingut, tant per part de pacients, amics, companys i fins i tot de la mateixa organització. Si bé els temps actuals són complexes i difícils, no hi ha res bo ni dolent que duri eternament i, per tant, això passarà. I la nostra professió segueix sent una professió meravellosa i aquesta organització i concretament aquest hospital un lloc adequat per seguir-la desenvolupant dignament. M'enduré el record d'una gran organització que ha jugat un paper cabdal com a proveïdor de salut per a molts catalans i que ara, els 30 anys després del seu naixement, convé o li convé renovar-se.